El refranyer popular té molt sovint molta raó. Fins al 70 d'abril no et llevis ni un fil. Hola, què tal? I és que encara el temps pot ser molt inestable, molt traïdor, molt insegur, amb davallades de temperatura. I és el que està succeint a hores d'ara. De fet, avui ja ha baixat la temperatura respecte ahir, i més que ho farà en vista demà i dissabte. A més comarques, perquè avui, per exemple, encara a l'Ebre hem fregat els 25 graus. També a hores d'ara hi ha una bona orquestra de tempestes a gran part del nord de Catalunya, que de fet s'aniran desplaçant aquesta propera nit i matinada, també demà al matí, fins a l'àrea de Barcelona. Per tant, aniran viatjant de sud cap a nord o de ponent cap a llevant. Al llarg d'aquesta nit acabarà plovent, i bastant, a més, per exemple, cap a l'àrea metropolitana de Barcelona, concretament del Besòs cap al nord, on més aigua hi caurà, també cap al Maresme, la Selva, el Gironès, el Baix Empordà. Els ruixats que també tenim, o algunes nevades que estan caient al Pirineu, al llarg d'aquesta nit i matinada, també demà al matí, aniran desapareixent. I veuran els braus des de la barrera, de moment, a les comarques de Tarragona i de Lleida, on demà al matí encara el sol serà més dominant. Sol, però un ambient fresquet. De fet, demà baixa la temperatura i al matí ja serà, doncs, una altra vegada gairebé de tardor. Demà a la tarda, atenció, perquè de cop i volta apareixeran molts núvols. Demà veurem aquells castells, aquelles coliflors, aquelles crispetes o aquell cotó fluix. Núvols molt macos, però que quan comencen ja a descarregar no ho són tant. Demà, déu-n'hi-do com acabarà plovent o nevant, atenció, nevant, 1.800 metres la cota al Pirineu, Prepirineu, Catalunya Central i les comarques de Girona. Demà ja avançada la tarda, 6, 7, 8 de la tarda, tots aquests ruixats aniran desplaçant cap al sud. Arribaran a tota la província de Barcelona, gairebé tota la de Tarragona. Bona notícia, per tant, per exemple, al Camp de Tarragona, on demà al vespre hi acabarà plovent. I no ho farà, malauradament, a les comarques que ja toquen amb l'Aragó, per tant, gairebé cap al Segrià, la Terra Alta, allà, alguns núvols i poca cosa més. Demà la temperatura baixa més, per tant, un ambient força frescal, amb aquestes nevades que dèiem, i aquesta pluja que durarà la tarda serà més abundant. I al cap de setmana, si hem de fer barbacoes, per exemple, millor fer-les matinals, perquè les tardes seran de sarau. Tant dissabte com diumenge, matins una mica més assolellats i tardes de moltes tamborinades, les més fortes dissabte. I sobretot a la demarcació de Barcelona i a la Catalunya Central. Però ja diem, la calor intensa, de moment, la deixem aparcada.